Al Palau de Pedralbes s'ha tenyit d'atmosfera femenina en la jornada sobre el lideratge de dones en càrrecs de responsabilitat pública. Envoltat de polítiques com l'expresidenta de Xile, Michelle Bachelet, o la ministra de Defensa, Carme Chacón, el president Montilla ha afirmat que a l'agenda de l'executiu català la lluita per la igualtat entre homes i dones hi té un lloc preferent. El govern de Catalunya també ha hagut de fer els seus deures en aquest repte i aquesta exigència d'avançar cap a la igualtat. Des de l'any 2008 que disposem d'un pla de polítiques de dones amb una durada inicial de 4 anys. Aquest pla suposa la incorporació d'aquesta perspectiva de gènere a totes les polítiques i actuacions de totes les àrees de l'administració de la Generalitat. Les previsions econòmiques del pla per a aquest any 2010 s'aprovaran tot just demà. A la reunió de govern hi suposen un total de més de 132 milions d'euros i contemplen objectius i centenars d'actuacions que afecten a totes les conselleries del govern. Entre d'altres, el pla aposta per una intervenció integral contra la violència masclista i impulsa canvis culturals per transformar les estructures i els models patriarcals. En la jornada, tots els presents han recordat la recent desapareguda Rosa Virós, que fou la primera rectora d'una universitat a Catalunya, la Pompeu Fabra.